Benvinguts al Servei de Pneumologia de l'Hospital Universitari Josep Trueta de Girona. Aquest és un servei que dona servei a 850.000 habitants de la regió sanitària i que té una situació que en aquest moment dona assistència, docència i recerca d'una manera, jo diria, molt òptima. Durant els primers anys de residència, rotem pels serveis més troncals de l'hospital, ja sigui medicina interna, urgències, medicina intensiva o radiologia, i després, a partir del segon any, ja estem programant a la nostra especialitat. Al servei de pneumologia trobem tant la unitat d'hospitalització com la unitat de cures respiratòries intermitges, també dita la UCRI, on atenem els pacients semicrítics amb requeriments de teràpies respiratòries no invasives. A més, també tenim una unitat de son, que si m'acompanyeu us l'ensenyo. A més, disposem també de proves funcionals respiratòries, les quals també inclouen un ergòmetre i proves de broncoprovocació. I també d'un gabinet de broncoscòpies, les quals també fem criobiòpsies. Un punt fort de la residència de pneumologia són que a partir del segon any de resident ja comencem a fer guàrdies d'especialitat, sempre amb un adjunt de presència i el dia següent les lliurem. Ens trobem a l'edifici de consultes externes, on de residents com R4 teniu una consulta pròpia, sempre amb supervisió, i aquest és el nostre servei, aquest és el nostre centre, on us garantim una formació de qualitat en pneumologia, tant a la part assistencial com a la part de recerca, i amb la possibilitat de fer la tesi doctoral. I on no arribem com a centre, com pot ser el trasplantament de pulmó, ho podreu aprendre en una rotació externa a Barcelona. I tot això en l'entorn d'una ciutat meravellosa que és Girona. Us esperem.